com arriba el plàstic al mar? Aquesta és una de les grans preguntes que et volia fer. La majoria dels plàstics que arriben al mar arriben a través dels factors ambientals, arriben a través dels rius, vale? Els rius baixen molta càrrega plàstica als mars i als oceans, també arriben a través del vent, perquè malauradament no s'han reciclat bé o estan en el terra i el vent pot transportar, pensa que un plàstic no pesa, i el pot transportar quilòmetres i quilòmetres i quilòmetres enllà. O sigui, no fa molts anys es va fer la primera expedició així que van baixar a la costa de les Marianes, que és el punt més profund dels oceans, i el primer que van trobar va ser un plàstic d'un xupa-xup, a 10.000 metres de profunditat. Llavors, aquest exemple sempre el posem moltes vegades a moltes xerrades que fem en centres educatius perquè es vegi l'impacte que nosaltres podem provocar sense voler-ho, perquè és que realment no és voluntari. Ningú va i tira un plàstic al mar, això ja ho sabem, això sempre fem la broma perquè és així, no anem i ho tirem. Però les nostres accions d'estar a la platja i deixar-ho a la sorra, la marea pot pujar i s'emporta directament el plàstic. O el mateix vent pot fer que arribi, o els rius poden fer, o també petites fibres de plàstic de la roba o microplàstic poden arribar també pel clavegueram. Hi ha moltes vies d'entrades de plàstics al mar. I això fa que arribin 8 milions de tonelades de plàstics anualment i que el 80% sigui de terra. I només el 20% aquest que dèiem de la xarxa, només, no? L'altre 20% de les activitats marítimes, que serien totes les pesques, el transport marítim...